haremos una visita guiada del pueblo de Vallbona, ¿vale? Que está para Valencia, pero cuando les comento en el subtítulo se me entona un poco malamente, me pasará el castellano, ¿vale? Haré una visita de aproximadamente 2 horas. Poble, Presó, que es el Museo del Carbón, y Presó, y la iglesia. Baixarem molt, tornarem a pujar, guanyarem, això ho posem en els passos perquè avui se farà el passos. I acabarem a l'hora del vermut, ¿vale? Soc molt rollera, aviso. Bé, es començarem en el tirador, però com hi ha el sol, doncs per això no presentaré així. Farem un recorregut per la Vallbona, tan física, diguem, com històrica. Sobretot parlarem de l'edat mitjana i de l'edat moderna, barroco i tal. Posaré un poc al dia tot, me podeu fer preguntes. Sobretot aprofitaré a fer coses igual de l'actualitat, de quantes persones vivim, tal, en els camins que fem d'un post a un altre, vale? I he contat com a anècdotes de... Vallbona se encuentra en un valle en un profundo, pasa al Castilla, ¿vale? Vale, sí. De montañas del Sport y de la Pinesa de Benifassà, ¿vale? Té uns 91,5 km quadrats el municipi de Vallbona, no tan gran. I està orientada de l'oest a l'est a dos rius feant de defensa natural. Després, per darrere, les petites muntanyes el que fan és que protegeixen el poble dels vents del nord, quan el qual té un clima bastant agraït, perquè sí que arriben també les brises de la mar, que està cavallada per tot el Sabinador, d'acord? Entonces ja veurem després, quan estiguem baix, com Morella, sí, Morella, baix de Canyana, explica'm què passa davant de la coronada, no? Aquesta cristiana el que fa és que tenia una torre en cada poble per mirar al mar, no? I després tot l'interior, els cristians en canvi fan pobles més grans, d'acord? Doncs què fan? Així hi havia una petita aldea musulmana en 3 torres de l'Ingia. Allà tenim, veieu aquella construcció? Quan la carretera se fa un poc més llarga, que és la que vigilava en aquesta zona. I si continuaren el camí, la carretera que va a Rosset,